Si voleu crear un examen oral, per als alumnes, la manera més interessant és fer-ho a través d'avaluació i així el que farem és afegir un examen nou. Indicarem l'assignatura que volem, el tipus d'examen control pràctica i el títol. Clic en següent i la data estarem examinant del dia 24 al dia 30. Què farem? En observacions, si heu decidit citar els alumnes a través del procediment que us hem explicat en el vídeo que ja he enllaçat en la descripció d'este vídeo, baix, el que heu de fer és apegar ací l'enllaç que heu obtingut per al calendari de Google. Marqueu que la convocatòria és visible per als alumnes i següent. Assigneu als grups, estos són els vostres, podríeu activar també per a veure la resta de grups de l'assignatura i així tenim el resum. Creem i ja tenim l'examen fet. Com ho veu un alumne? Un alumne ho veu així. Vindria als seus exàmens i en la part inferior té un examen oral i l'enllaç per a poder seleccionar l'horari que millor li convingui.